estem tenint problemes en el cobriment de les baixes del professorat perquè no se cobreixen com se tenen que cobrir, sinó que sempre deixen esperar 1 o 2 setmanes. M'han donat avui la plaça i vinc a la vall i trobe l'institut dins del riu amagat. Mestres gelats, xiques congelats, ja quin fred fa, tinc una estalactita al nas, de l'abrigo no trac les mans. Me tremola tot el mollo i els dits, bufa un aire ben fresquet d'aigualit. Oh, oh, que agonia, és això dels retalls, ai, ai, estos van a saco, en tisora, i és que no miren pel, ai, ai, torna als tratges Paco, perquè ha augmentat la ràdio, quina olor fa sobaco, pardal, no estalvieu en sotal, pa que pugueu seguir derrotxant, ai, ai, mos voleu baratos. Estem així al carrer, hem de pensar per el model d'escola pública, un model d'escola pública inclusiva en el que estem totes i tots. Què collons passa així, Xiquetes, i xiquets? Menos Fórmula 1 si es queixeu de diners. Feu instituts, fora els barracons, pagueu el gas, que als orelles tenim grunyons. Així dins ja no caben tots. En som talls, benvinga a l'estropessó, sense llum ja m'han fotut 2 xafons. Oh, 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 que agonia, és este menjar. Ai, ai, sobres de l'asilo, la petxuga no té gens de sal. Ai, ai, ja he perdut 3 quilos. i si cau mal un mestre, No ve ningú per este. Què tal? no volem cap substitut. Que mania! Voler retallar, ai, ai, beques i recursos, Que difícil! poder ensenyar, ai, ai, i xiran més burros, sense ajudes no es pot estudiar. Tots a collir tramussos, pa romansos, si teniu diners, ai, ai, No mos feu il·lusos, no mos retalles, Fabra, la cosa està ben agra. Pardal, i trau-nos d'escampolat, que mania! t'han de retallar, ai, ai, No vos carregueu l'escola. Ens sembla molt greu que és un impagament general del fons destinats al manteniment dels centres públics i que s'ha traduït en que hi ha hagut centres que han hagut de tallar